Ei tu, sí tu, notes que els teus fills no dormen les hores que haurien, els estan sortint ulleres, es desperten a les 4 de la matinada a fer cenayunos, o pitjor, no poden dormir a la seva habitació i tampoc tenen despatx on fer els deures, ja a la venda al meu llit! Una llitera amb taula joc on qualsevol nen o persona d'estatura i pes mitjà pot gaudir del millor confort del llit i l'eficiència del treball al despatx amb menys de 2 metres quadrats. Una eficiència magnífica d'espai provada i demostrada com s'ha pogut veure a televisió. L'he utilitzat amb cura vora una dècada i sí que té un parell de detalls, però per la resta està com nou. I la crítica no enganya. És còmode, és alt, pots dormir sobre el teu despatx. Una bona primera dormida. La veritat és que tranquil·lament entraria al meu top 5 millors llits on he hagut de dormir per aconseguir una feina. Aquí tenim uns compradors satisfets. És broma, perquè només hi ha un llit i quan el comprin ja no hi ha més. It's gone, forever! Aprofita ara aquesta oferta limitada. Llit alt més taula de despatx i tauleta de nit per 340 euros. Truca ja al telèfon que apareix en pantalla i compra el meu llit!